Els derbis doncs, sempre tenen aquest component doncs, emocional, d'un extra de motivació, de jugar contra equip contra un equip de la província, contra probablement excompanys, com es dona el cas. Llavors, bueno, serà un partit doncs, molt intens, perquè el Peralada és un equip molt ben treballat, és un equip que t'es posa doncs, a anar al límit i bueno, preveig doncs, un partit d'una grandíssima dificultat, però l'equip està bé, l'equip arriba bé al partit, té un molt bon dia a dia, els nanos setmana rere setmana doncs, estan mostrant unes ganes de créixer, de fer les coses bé, que això és molt important. Sí que és veritat doncs, que bueno, tenim, crec que són 7 jugadors amb el primer equip, però lluny de lamentar-nos, tot el contrari, és un motiu de satisfacció de veure que hi ha nanos que estan debutant amb el primer equip i més al nivell que ho estan fent. Així que bueno, si finalment aquests jugadors doncs, els podem comptar amb ells, doncs bueno, anirem amb tot per poder disputar els 3 punts. Bueno, doncs, molt content, molt content. Al final el resultat doncs, està sent la conseqüència del bon treball que estan fent els nanos des del primer dia de pretemporada. Estan, doncs, com us he dit, estan mostrant moltes ganes de fer les coses bé, d'aquesta il·lusió de voler créixer, de voler-se preparar doncs, per si el primer equip els necessita. Així que bueno, sí que és veritat doncs, que estem obtinguent doncs, resultats molt positius, que probablement, doncs, no sé, abans de començar doncs, segurament ho haguéssim firmat. Així que bueno, és important que seguim millorant amb victòries. Sempre aquest marge de millora sempre existeix. Nosaltres ens focalitzem molt doncs, aquesta millora individual sobre aquests nanos, que són nanos molt i molt joves, nanos que crec que són 8 jugadors venen de l'etapa juvenil, que és un canvi molt important per ells. I traient de 3, 4, 5 jugadors, la resta no havien debutat a la categoria. Llavors, aquest marge de millora sento doncs, que els jugadors encara, doncs, bueno, hi ha aquest marge de millora en l'adaptació al futbol amateur, en l'adaptació a la nova categoria i, bueno, aquesta setmana els he comentat, no?, alliberar-se per perdre una mica el respecte, no?, aquest futbol amateur, el respecte a la tercera divisió i a partir d'aquí realment doncs, confiar molt i tenir molta seguretat en el seu potencial, que és molt. I a partir d'aquí doncs, sento doncs, que això encara ens farà millor de forma individual i de forma col·lectiva. És algo totalment impensable el poder estar més d'un any, crec que han sigut 27 partits sense rebre un gol. Ostres, és algo difícil de preveure. Però bueno, nosaltres tenim una forma de sentir, de treballar, que és anar molt, molt, molt al dia. No ens agrada mirar més enllà, evidentment, del partit més pròxim, però fins i tot de l'entrenament. Donar molt de valor al dia a dia i habituar-nos a fer les coses bé dia rere dia. A partir d'aquí ens hem trobat amb aquests números, que són números que pel que ens arriba no s'havien assolit mai. Bueno, evidentment això és algo gratificant per tots i doncs, bueno, com et comentava abans, doncs crec que és conseqüència del bon treball que s'està fent, però toquem de peus a terra i insisteixo que nosaltres anem molt al dia i no ens condiciona en absolut el resultat anterior o el que hem fet abans, ja sigui en positiu o en negatiu, per seguir amb la línia amb la que estem i seguir amb la línia amb la que hem d'estar, que és el que ens fa doncs, obtenir bons resultats.